us porto el primer vídeo de l'any. Feliç any 2021. Hola Cubixeros, què tal, com esteu? Doncs en el vídeo d'avui, com ja heu vist en el títol i en la miniatura, us porto el primer vídeo de l'any. Primer de tot vull desitjar-vos un feliç any 2021 i també vull agrair-vos molt com ha anat el 2020 perquè ha estat un any per al canal molt bo. Vam començar amb uns 40 i alguna subscriptors, o 40, no sé, més o menys, i l'hem acabat amb 168, o sigui, l'hem triplicat. I doncs, bé, en el vídeo d'avui us porto un unboxing que veureu ara, i doncs bé, abans de començar agrairia que us subscrivíssiu a veure si aquest any 2021 podem arribar als 250, jo poso aquesta xifra, no sé si arribarem, no crec, potser sí, però bueno, espero que sí. I doncs compartiu aquest vídeo amb els vostres amics, familiars, amb qui vulgueu. I doncs ara sí, comencem. Per aquí tenim els cubs i efectivament són uns cubs de fruites. Personalment a mi els cubs de fruites, per al que tinc la pera, m'encanta i doncs volia tenir més, vull tenir tota la col·lecció de cubs de fruites. I en aquest pack ve el plàtan, la llimona i la poma, el que passa que la caixa és molt gran i no hi cap, però si es pot veure una mica fa com una careta somrient i és molt divertit. I doncs bé, anem a obrir-ho. Venia més o menys obert, bueno, ja els vaig treure i tal, però provar-los una mica. I doncs aquí els tenim, venen amb aquest paquet de plàstic, els traiem tots. El plàtan i la llimona. Deixem per aquí el plàstic. I doncs per aquí tenim els 3 cubs, són molt divertits, sincerament m'encanten, juntament amb la pera. Ja només em queda la taronja, el préssec i em sembla que ja està, no ho sé. Aquests dos sí que sé segur que em queden. I doncs bé, anirem un per un, comencem per al plàtan. Giren molt bé, o sigui, això és com un 3x3x2, no. Sí, un 3x3x2, no. 2x2x3 vull dir, perquè és 2x2 i 3 capes, o sigui, si es veu per aquí és igual que el 2x2x3 que tinc. Es mou aquí, aquí, aquí i aquí, i al centre i les puntes. I doncs bé, el trobo molt divertit, el plàtan sincerament m'agrada molt. Suposo que no deu tenir molt corte d'esquina, perquè és com molt complicat que tingui corte d'esquina. Ah, bueno, sí, per aquí sí, per aquí sí. Per aquí sí que té corte d'esquina, una mica. I doncs bé, suposo que el desfaré una mica i després escolliré un o dos i el resoldré, a veure si puc. Aquest no sé si podré resoldre'l, perquè tot i ser un 3x3x2, té pinta de ser bastant més complicat que el 3x3x2, però bueno, ja veuré. Així més o menys queda desfet. I ara passem a la poma, que això és un 3x3, com podeu veure, 3x3, i es resol igual. També té un gir molt bo, i m'agrada molt el detall de que per aquí dins sigui blanc, com si fos una poma normal. I bé, gira superbé, o sigui, m'agrada molt el seu gir. I vale, aquest també el desfaré. Bueno, no, vull fer un patró, però vull provar de fer un patró. Mira, aquest per exemple, pot quedar guai. Està bé el patró. Aquí a la caixa hi ha uns quants patrons, com podeu veure aquí hi ha un patró per la llimona, que no sé com fer-lo, i aquí un per la poma, però ara vaig intentar fer algun altre, a veure si pot sortir algun. A veure si féssim així, així, així i així. Ah, mira, puc fer, se'm queda això així, i si ho faig per l'altra banda, també. Mira, ens queda això així, i que divertit, és molt guai. A mi personalment els cubs de les fruites m'encanten, ja ho he dit uns quants cops, però és que els trobo molt originals i molt divertits, i a part que van molt bé. O sigui, la pera també va molt bé. Ja l'heu vist molts cops, la pera ha aparegut bastants cops en aquest canal. I doncs bé, aquest més o menys queda desfet ja. Vale, més o menys així. Vale, així. Ja està més o menys desfet. I passem ja a l'últim, que és la llimona. És molt petit, o sigui, mireu, m'hi cap aquí.
perquè us imagineu lo petit que és comparat amb la poma, per exemple. És molt petitó, però és molt, molt guai. Anem a desfer-lo també. Més o menys. Vale, per aquí. Aquest no he provat de fer cap patró, però quan el tingui fet al final ja tornaré a fer-lo. Bueno, intentaré fer un patró. I doncs més o menys així el tenim, més o menys. I doncs el que faré ara serà resoldre un o dos. Suposo que resoldré la poma i la llimona, que és els que segur sé fer, perquè és fer com un 3x3. I doncs bé, ara vaig a fer-lo. Vale, doncs per aquí tenim la llimona i la poma, i doncs ara els resoldré, suposo que es resolen com un 3x3. I doncs començo per la llimona mateix, i doncs us ho deixaré càmera ràpida perquè no us avorriu, perquè sé que es pot fer pesat una mica. I doncs bé, comencem. Vale, doncs ja hem fet la llimona, es resol com un 3x3, no és gaire complicat, però com haureu pogut veure, doncs se m'ha sortit una d'aquestes peces, no sé per què, no sé quina de totes aquestes, però bé, suposo que l'enganxaré en pega o així, i doncs bé, passem amb la poma, que és el mateix que un 3x3, i doncs bé, comencem. I doncs bé, ja tenim per aquí els dos cubs fets, la pera i la llimona. Són doncs bastant fàcils, és un 3x3, si sabeu resoldre un 3x3 heu de saber resoldre aquests dos. I doncs bé, com he dit abans, aquí he tingut un petit problema, que se'm surt una d'aquestes peces, però no és que s'hagi trencat per res. I doncs bé, aquí tenim el plàtan, que no el resoldré ara perquè no sé si té algoritmes, però bueno, miraré a veure si es pot fer alguna cosa així. A veure, si faig així, així i així. Aquí. Bé, almenys ja he unit aquestes dues parts i... No, pensava que se m'havia fet això, però no. Però... Bé, aniré deixant per aquí el vídeo, espero que us hagi agradat. Si és així, deixeu un like, subscriu-vos i doncs, bueno...